Prop de 500 esquiadors i snowboarders es van donar cita el dimarts 7 de desembre a Baqueira Bret per participar en la Salomon Quest Challenge. És una competició amb un marcat caràcter festiu, en la que equips de 3 persones han de recórrer l'estació per enfrontar-se a proves de disciplines tan variades com el freestyle, l'eslàlom, el quilòmetre llançat o el border cross. Tot això acompanyats d'unes condicions meteorològiques i de neu immillorables. Com tota competició, la jornada va finalitzar amb el lliurament de premis als millors de cada categoria.